Aquest rètol de bombetes indica que el circ Àlex Abata s'ha instal·lat al Parc de la Marina. Durant 10 dies s'estarà a la ciutat amb un espectacle protagonitzat per personatges molt coneguts per tots els públics. És una mescla, vale, per a que la gent sea con, eh, encajada bien en el i també les estrella més important que tenim del espectacle són el públic, entonces tiene que participar, tiene que actuar, tiene que bailar. A l'espectacle es poden veure una gran varietat de disciplines del món del circ, exceptuant les actuacions amb animals. Empezando del malabarista, la más importante del de escenario circente, y el payaso, naturalmente, que no tiene que faltar. Tenemos dos muy simpáticos que interpretan, y yo también, eh, piratas, eh, videojuegos: Elvis Presley y equilibrista, naturalmente, los trapezistas, que no hay que faltar. Una Elsa que, que actúa en el aire, y nosotros optamos por esta opción primero porque. Cataluña La no quiere a esos animales, es segundo, porque eh, hemos mirado que sin animales el público igualmente eh, contacta con nosotros, conecta con este espectáculo y es un, es un cambio ¿no? que se está haciendo entre animales y no animales. Eh, vamos siguiendo lo que nos pide el público. El circ Àlex Abata estarà a Viladecans fins al 15 de novembre i ofereix funcions amb diferents horaris en dijous, divendres, dissabte i diumenge.